Si en la darrera oportunitat us proposàvem quatre recomanacions adreçades als joves com a usuaris dels dispositius mòbils i fonamentalment de les xarxes socials, avui volem presentar-vos quatre consells més dirigits, en aquest cas, als pares i a les mares, als adults, que moltes vegades també ho són de referència d'aquests menors. Bona part d'ells són integrants d'una generació nascuda analògica o gairebé, que han anat aprenent sobre la marxa i que han hagut d'improvisar en el moment d'afrontar aquest nou paradigma relacional i comunicatiu, que significa educar a menors enmig de la quarta revolució industrial i tecnològica. Moltes vegades ens quedem curts on tenim la sensació. Moltes altres ens passem de llarg. I tot perquè ha estat un procés d'aprenentatge fonamentalment empíric a partir de l'assaig i de l'error. Però, malauradament, el banc de proves recau sobre els nostres menors. Per tot plegat, us donem quatre pautes que potser poden anar bé. Totes elles tenen molta relació amb un aspecte que tots plegats moltes vegades oblidem, el sentit comú. 1. Tinguem clar que la solució a mitjà i a llarg termini per protegir els nostres fills i filles del mal ús de les xarxes socials o simplement de l'abús no passa per la prohibició. Per a ells, el telèfon, la pantalla, pot ser també un estri que ajudi a la formació de la seva personalitat, aspecte clau en determinades edats, com, per exemple, l'adolescència. Per tant, intentem aprofitar-ho com a un entorn creatiu i de creixement. 2. Adaptació, no enfrontament. Acceptem la nostra relació sabent que hi ha elements que formen part d'aquesta galàxia comunicativa. No convé imposar la nostra visió tradicional en un entorn que, d'entrada, ens és hostil. 3. Dit tot això, hi ha una qüestió innegociable. Cal establir unes normes d'ús i cal que es respectin. I ens correspon a nosaltres, com a tutors, com a pares o mares, dissenyar aquestes normes. Podem negociar-les, podem consensuar-les, però el lideratge del procés recau sobre nosaltres i no podem abatir aquesta responsabilitat. Us remetem al capítol anterior en el moment de definir quines són aquestes normes fonamentals, que en són quatre, si més no, a títol d'orientació. Una vegada acceptades aquestes quatre normes d'ús, el terreny de joc on ha de desenvolupar-se l'activitat quedarà molt més clar i segur. I 4. Deixar privacitat. El o la nostra filla mereixen aquest espai d'intimitat i la llibertat de poder-lo gaudir. És un entorn de privadesa relacional amb els seus amics o d'amigues, amb els seus companys, amb l'entorn propi al marge de l'ull avaluador dels pares. És bo que ens sentin a prop d'ells i que periòdicament auditem la usabilitat de les xarxes socials per part dels nostres fills, especialment en les edats més infantils. Però és igual de bo que ells se sentin segurs, respectats en la seva intimitat del procés. Això ajudarà a crear una atmosfera relacional entre tots nosaltres, molt més segura.